Hola, seguidors de Nancy Filia. Estic molt il·lusionada perquè vull obrir una nova secció al canal en què Nancy m'acompanya a visitar diferents festes, ciutats o altres llocs d'interès. I en el capítol inaugural d'avui m'acompanyarà a visitar les falles. Però per això primer necessitem un bon outfit. Mireu, per ací tinc el tratge de fallera, que no serà que és l'outfit, perquè ja vos dic que és molt bonic però molt incòmode. I com que volem anar còmodes, ens posarem el blusó faller, que és la vestimenta típica que porten fallers i falleres durant la setmana de falles per als actes més informals. I no es pot vestir el blusó si no s'acompanya d'un bon mocador faller. I bo, ens posarem mans a l'obra perquè Nancy també ha de tindre el seu blusó. I este ninot indultat ens acompanyarà en la creació de l'outfit perquè jo sóc fatal en la màquina de cosir i a veure si ens dona un poquet de sort. A mi sí també m'ha vingut a donar sort. Si no sou de València i no coneixeu la paraula ninot indultat, és l'únic ninot de la falla que es salva de les flames per la fallera major. Per favor, els seguidors i seguidores que cosiu de tota la vida i esteu veient com faig aquest blusó, no m'ho tingueu en compte perquè estic aprenent. Tant de bo estiguera si m'abuela per ensenyar-me millor. Jo ho faig tot a ull i si ix bé, i si no, mira, no ha eixit. I encara que les mànigues m'han quedat fatal, passa per bo, no? Va, jo estic contenta, tira. I ara començarem la ruta fallera que no pot començar millor que en un bon esmorzaret valencià. Sol ser un entrepà prou potent i ben farcit, acompanyat d'un bon cremaet. Crec que en la versió del vídeo en valencià no cal que explique què és un cremaet, veritat? I vinga, tirem ja cap al centre, que s'ha d'anar amb la panxa ben pleneta perquè per allí és tot un poc difícil. Anar al centre en cotxe és quasi impossible perquè diria que l'única pega que li troba aquesta festa és la massificació. Però bo, com veieu, el transport públic també està massificat i pots morir en l'intent. Pobra Nancy i pobra de la meva amiga que quasi es queda a la porta. Aquesta ruta la veureu en uns 10 minuts, però realment està gravada durant tota la setmana fallera, del 15 al 19 de març. I ara veieu grues a la falla perquè encara estem en el dia 15, que és el dia oficial de la planta. I per la nit ja tots els monuments han d'estar ben redis. Al dia següent és l'entrega de premis. On està la Nancy? Faig un parèntesi i és que moltes persones han reconegut a Nancy en esta ruta i s'han parat a preguntar-me o fins i tot alguns a tirar-me fotos. I bo, el que estava dient és que entre el 16 i el 10 de març es fa l'entrega de premis que va per seccions segons el pressupost que té cada falla. I durant aquesta ruta, Nancy vos mostrarà les falles de secció especial que han obtingut els 5 primers premis. Les mostrarem per ordre de visita, que no és el mateix que per ordre de premis. Ara ens dirigim a Convento Jerusalem, que és la que ha guanyat el primer premi. Enguany, les dos falleres majors de Convento Jerusalem, la major i la infantil, són netes de Juan Roig, l'amo de Mercadona, i és per això que ha ajudat a finançar aquesta falla que ha costat 260.000 euros. La falla s'anomena Redimonis, quin és el teu preu?, de David Sánchez Llongo, i reflexiona sobre la pèrdua de valors i de fins on estaríem disposats a arribar per aconseguir l'èxit. De fet, veiem per ací imponents dimonis disfressats de diners, salut i amor que amb un somriure ens estan tentant. I és que, per a qui no hagi sentit mai parlar de falles, els monuments fallers fan una crítica a la societat actual de forma satírica. Són quasi les 2 i ja toca dirigir-se a la Mascletà, que és un espectacle pirotècnic que té lloc a la plaça de l'Ajuntament de l'1 al 19 de març. Aquest es caracteritza pel soroll més que per l'aspecte visual, tot i que algunes sí que tenen fums de colors, com veieu així ara mateix. Per arribar-la a veure a la plaça de l'Ajuntament has d'anar molt pronte i diguem que la Mascletà es caracteritza pel terratrèmol final. I encara que s'hem fet un bon esmorzar, ja va sent hora de dinar i és típic cuinar al carrer, sobretot en el dia de les paelles. I mireu, Nancy també s'ha fet la seva pròpia paella. Ara vos mostraré un parell de falles que encara que no estiguen entre les 5 primeres de secció especial, sí que volia dir-vos algunes curiositats. Com la falla de Cuba Literato Azorín, que és preciosa com podeu veure, però hauria d'haver sigut molt més gran, i és que l'artista faller l'ha deixat sense acabar. L'artista demana perdó públicament i ha fet que es torni a reobrir el debat sobre la pressió que afronten els artistes fallers, ja que és un sector en què l'exigència, els terminis i les inversions conviuen al límit.
Abans d'arribar a la següent falla de secció especial, ens trobem amb aquesta gran obra d'art. I és que si m'encanten les falles és perquè trauen la part més creativa de les persones. Aquesta falla l'ha fet l'associació veïnal La Cantina amb les seues pròpies mans, que és una associació que es va formar per ajudar als afectats de la Dana, i això és el que vol mostrar aquesta falla. La pròxima falla, que és la que ha guanyat el 5è premi de secció especial de l'artista Pedro Santaeulàlia, és la de Sueca Literato Azorín, que amb el lema Onírica representa el món dels somnis. Aquesta falla també ha guanyat el ninot indultar de les falles de València, i és que a part de les falleres majors, la ciutat també indulta un ninot que queda exposat al Museu de les Falles. Aquest en concret representa una xiqueta que viu en temps de guerra i somia amb la seva infància en pau. I seguint amb la crítica fallera, als peus d'aquesta falla trobem la guarderia, un bon joc de paraules que representa els polítics que tenen el somni de dominar el món i que pareix que no tenen cap remordiment amb les conseqüències dels seus actes. I un poc amb la mateixa línia, amb un missatge d'esperança front a les guerres, ve la meva falla preferida, la de la plaça de l'Ajuntament. Hope. És una falla que imposa, tant per l'altura com pel missatge. Malauradament, amb un tema molt d'actualitat com són les guerres. I tot i que la falla va estar pensada pel conflicte de Gaza, ha coincidit amb el nou conflicte a l'Orient Mitjà i és per això que resulta tan impactant. La falla representa un Chaplin de la pel·lícula Armes al llom amb una papallona, corets i flors en l'escopeta que demanen pau al món. La falla per darrere també té les mans de la pau i baix del tot estan representades les dificultats que tenen avui en dia els joves tant per tindre bons salaris com pel tema de la vivenda i un llarg d'etcèteres. I bo, tota falla gran té la seva falla infantil. En aquest vídeo només mostraré la falla infantil de l'Ajuntament, però si alguna vegada veniu a València amb falles, no vos les perdeu perquè són molt cookies. Com aquesta que tracta els transports públics a la ciutat. I per darrere tenim representades algunes parades de metro amb dibuixos, com ara Salt de l'aigua, una gota d'aigua que bota d'un trampolí, aeroport, per ací... Em fa molta risa, Per ací dalt tenim entre pins, una xica entre dos pins, massa rojos, se van a cremar de los rojos que estan, taronxers també per ací, i pont de fusta. L'enhorabona qui s'hagi inventat això perquè de veritat que em pareix molt divertit. I ja ens despedim de la falla de l'Ajuntament dels artistes Vicent Llàcer i Alejandro Santaeulàlia, que no reben premis per ser la falla del poble, però per a mi serien les guanyadores. Seguim amb la falla del Pilar, que ha guanyat el 4è premi de secció especial i és preciosa, té uns colors molt brillants. És de l'artista Paco Torres, que decideix deixar de plantar en el següent exercici. Tota una llàstima perquè fa monuments preciosos, però tant de bo entra alguna dona, perquè me n'estic adonant que és un sector encara molt masculinitzat. Abans de continuar amb la pròxima falla ens topetem amb l'ofrena, que és un acte d'ofrena de flors a la Verge que es fa els dies 17 i 18 de març. Com veieu, la Nancy Fallera també s'ha unit al ritual. I com no, l'ofrena va seguida de l'alma d'aquesta festa, que són els músics, tant de banda com de xaranga. I les flors que ofrenen els fallers i falleres serveixen per fer cada any un disseny nou al manto de la Verge. I aquest any la temàtica també tracta de l'esperança front les guerres, un projecte de la dissenyadora gràfica Xènia Magraner. I és que, com no vaig estar orgullosa de la meva ciutat? M'encanta tot el que estan fent aquest any. Seguim visitant falles, ens queden el 2è i 3è premi, però abans passem per una falla experimental, que és una xurreria amb la qual pots interactuar. Pots comprar xurros i xocolata i sentar-te amb aquest senyor que porta una ràdio integrada per donar-te conversa. Nancy no s'ha volgut perdre aquesta experiència. I a part dels xurros amb xocolata, també és molt típic de València menjar bunyols de carabassa o de figa. Anirem acabant ja la ruta fallera amb el 3è premi a la falla Ana Jordana amb el tema Passions a la deriva, de l'artista Mario Gual. I ja l'última falla que visitem, que està un poc més apartada del centre, l'antiga de Campanar, de l'artista Josué Beitia, ha guanyat el 2è premi, que amb el lema Sentiment transmet un missatge de les emocions humanes i la dualitat entre la realitat i la imaginació. Aquesta falla també té molta crítica, sobretot a la part de baix, com veiem ací amb polítics representats per legos.
Llàstima que estic lluny i no arriba a llegir els versos, perquè el que no he dit és que tota falla va acompanyada de versets amb les crítiques. Només diré que el meu grup d'amigues són versadores d'una falla i tots els anys guanyem el premi d'Ingeni i Gràcia. Així que ja sabeu, si voleu contractacions, podeu escriure'm per ací. I és que una falla sense versos no és falla. I bo, no me'n podia anar sense ensenyar-vos les tendes de petards, en què pots comprar una diversitat infinita de petards i masclets. M'agradaria saber si en els vostres pobles o ciutats també teniu aquest tipus de tenda. Nancy ja s'ha comprat el paquet i es dirigeix a la carpa de la seva falla per tirar els petards. Durant l'any, les falles utilitzen un casal, però per a la setmana de falles es lloga una carpa perquè allí estan més amples per a fer les discomòbils, sopars, dinars, etc. I sempre hi ha algun lloc habilitat prop de la carpa per poder tirar els petards. Crec que m'ho he passat millor que els xiquets. I ja només es queden per viure 2 nits, la nit del foc, que és un espectacle de castells de foc que es fa durant la nit del 18 i sol durar uns 20 minuts, i la cremà, que es fa la nit del 19, en què es cremen tots els monuments fallers. És un moment molt emotiu, sobretot si eres faller i fallera, perquè es crema tot el treball d'un any que tant ha costat aconseguir. Però bo, nosaltres ho entenem com que hi ha coses que han d'acabar perquè altres noves puguen començar. I de fet, era eixe el significat real de les falles, ja que abans treien els trastos vells al carrer o mobles que ja no volien, els cremaven i així donaven pas a la primavera. Em pareix molt poètic que en un canal de col·leccionisme de joguets l'últim que es creme siguen els Legos. Però bo, ja està el bomber per cremar-los a tots. Ara posaré l'àudio real del vídeo perquè no sé si recordeu que els Legos eren polítics i la gent està supercontenta que els tiren a tots a la foguera. La crema va acabant i jo sempre que acaben les falles tinc una ressaca emocional que em dura setmanes i setmanes i és que durant les falles es crea moltíssima germanor. Comparteixes moments molt bonics amb les teues amigues, gent del barri, dona igual que siguin majors, xicotets, en les falles dona igual l'edat i es creen llaços molt bonics que sense les falles no existirien. I fins ací la ruta fallera. Espero que l'hàgiu pogut disfrutar moltíssim tant des de casa com des de les vostres falles, si sou fallers i falleres, i ens veiem en el pròxim vídeo.